Bueno, el rector va ser ocupat ahir al matí, va ser ocupat per professorat i per estudiantat. La intenció era manifestar el nostre rebuig a totes les polítiques que està duent l'equip rectoral, que suposen bueno, l'augment de les taxes que ja van ser l'any passat, també ens oposem a això, i sobretot a tot el conjunt de contractes temporals que no renovaran l'any que ve de professorat i totes les conseqüències que això comporta. Des d'ahir al matí estem ocupant, hem fet actes durant tot el dia, tant ahir com avui. Professor de tota la UB hem vingut a fer classes aquí, hem portat els estudiants aquí al rectorat a fer les classes com a forma de manifestació. I avui a mig matí ens ha arribat un grup de mediació dels Mossos d'Esquadra informant-nos que feia 17 hores que el rector havia donat permís als Mossos d'Esquadra per entrar a desallotjar-nos. A partir d'aquell moment hem començat a parlar, a fer assemblees i finalment a l'assemblea d'aquesta nit s'ha decidit seguir ocupant perquè creiem que no hem de fer cas a aquestes amenaces, que marxar quan ens estan amenaçant i simplement ser submissos al seu poder i que hem de resistir. També tenim en compte que aquí la setmana que ve es fa un, bueno, tot un acte on venen 150 rectors de tot el món, on venen sultans, on ve tot això, i que no interessa que la universitat estigui ocupada aquí una setmana, perquè seria una visió internacional molt dolenta de cara a la Universitat de Barcelona, i sabem que és una de les principals raons que ens desallotgen, a part que no els agrada tot el nostre moviment. Aleshores, després d'això, l'assemblea ha decidit a seguir ocupant, seguir resistint, i estem aquí, hem acabat l'assemblea cap a les 11 i poc, i al cap d'un temps ens hem trobat que teníem aquí Mossos d'Esquadra mobilitzats i hem fet una reunió d'urgència en la que hem decidit, en cas que desallotgessin, fer resistència pacífica i no marxar, sinó que ens treguin ells. Cap a les 2:30, 3, devien ser, un company ens ha avisat que estaven aquí, ràpidament hem pujat a les escales i hi han entrat directament. Primer hem desallotjat tota la gent que hi havia baix i que no havia tingut temps de pujar les escales tal com s'havia fet per l'assemblea, i a poc a poc han anat traient els estudiants de forma molt violenta, de forma molt agressiva, amb insults, i nosaltres que hi ha crits en contra de contra el que ens manifestem, cridant Universitat Pública de Qualitat, perquè és el que creiem. És que és una i ara paranoia. Estem aquí fora, reunits quan a mesura que ens han anat traient, i a partir d'ara, bueno, hem de decidir què fem. Suposo que hi haurà una concentració en rebuig de tota aquesta actuació policial desmesurada i molt violenta. I en principi hi ha la intenció de seguir amb els actes que hi havien programats abans del desallotjament, tot i que tot això encara ha de passar per assemblea i encara ho hem de decidir. Vale, nada, han entrado a desalojar el rectorado y bueno, estábamos haciendo resistencia pasiva en la segunda planta y bueno, nada, cuando han procedido a desalojar se han empezado a enseñar con varios compañeros, nos han puesto los dedos en los ojos, a mí se me han tirado como 3 o 4 energúmenos de estos encima, esas son las marcas que tengo en la cara, he tenido que sacarle los ojos con mis manos, con los dedos de mis ojos con las manos porque sentía que me iba a explotar la cabeza. A mi compañera le han hecho exactamente lo mismo, sin ningún motivo, no estábamos dando nosotros, o sea, no había ningún tipo de resistencia activa, al contrario, o sea, sencillamente tenían que desalojarnos del lugar, punto. Y bueno, se han ensañado. Luego me han conducido abajo, me han separado del resto del grupo y bueno, han procedido a removerme todos los objetos, me han registrado, me han hecho quitarme los zapatos, esto aquí en el rectorado del UB de Barcelona, en una protesta de estudiantes interinos. O sea, que se sabe que aquí no hay terroristas ni gente peligrosa. Y en ningún momento, ya te digo, hubo ninguna violencia por parte de los que estábamos aquí reivindicando. Absolutamente ninguna, solo hubo violencia por parte de la policía.